La intel·ligència artificial ens va semblar que era un tema de la màxima rellevància en la contemporaneïtat. I és cert que era difícil de tractar precisament per això, perquè està en efervescència, no? És un moment en el que aquest tema ha esclatat. Podria semblar això, una tecnologia, no? Una tecnologia ha esclatat ara. Però amb tota la recerca que hem fet per l'exposició hem vist que no és només així. És a dir, hi ha hagut una tecnologia que s'ha accelerat i això ho ha sacsejat tot. És a dir, genera canvis científics, genera canvis sociològics i culturals. I a més, és que els hem d'entendre. De fet, aquest és el propòsit d'aquesta exposició, no? Que el ciutadà els entengui i d'aquesta manera tingui opinió i pugui, amb la seva opinió, decidir cap on volem que vagi. Perquè en realitat està tot per fer. Encara hem de decidir entre tots què creiem que és el que convé i no convé. En realitat és una eina ni bona ni dolenta. És una eina. El que la fa bona o dolenta és qui la usa i com la usa. Els algoritmes actualment són la majoria fets amb el que se'n diuen xarxes neuronals, que no deixa de ser un tipus de programació on l'algoritme ell sol és capaç d'aprendre de les dades. Se li donen dades i ell sol va ajustant-se a mesura que va veient més dades i més dades i més dades i al final és capaç d'haver après un determinat propòsit en funció de les dades que li hem donat. A mi m'agrada molt la metàfora del fred i calent, no? El joc de dir jo busco una cosa, no? I jo busco l'atzar. M'apropo a un lloc i la persona que m'orienta em diu fred, fred, però no em diu cap on he d'anar. Senzillament em diu per aquí no. Jo podria passar molta estona perquè he de donar molts pals de cec. Això seria un procediment, diríem, com molt senzill, com molt primari. El que passa és que si jo tinc una capacitat enorme de aquí fred, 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 si ho pot fer moltes proves molt ràpid, de cop aquest procediment que semblava senzill o primari, o podríem dir de força bruta, es pot convertir en un algoritme sofisticat, en el sentit que és un algoritme que pot funcionar i que pot ser fi, és a dir, que pot tenir una capacitat de detectar allò que busco realment comparable a altres algoritmes que potser computacionalment no són tan demandants i que podrien assemblar-se més al que els humans entenem com la nostra intuïció, no? La nostra forma de cercar. No? A mi aquesta idea per mi és molt important perquè crec que explica una mica quin és el rol de la supercomputació i del big data en l'esclat de la intel·ligència artificial que hem presenciat els darrers temps. En realitat, la computació és el que ha permès això. Tu, de fet, molt bé ho apuntaves, no? Els algoritmes aquests, els de xarxes neuronals, als anys 80 ja hi eren. En realitat, tota la informàtica li ha anat avançant gràcies als avenços de la computació. Alan Turing ja es plantejava com guanyar amb una màquina el joc d'escacs. I va arrencaler quasi 50 anys fins que el Deep Blue no va aconseguir guanyar a l'home, el millor jugador del món, a la màquina. Però va caler uns avenços amb arquitectura, computadors, però van caler 50 anys. El coneixement ja es tenia, feia molts anys. I el mateix va passar després, amb les xarxes neuronals. Era una cosa que es coneixia des dels anys 80, com hem dit, i fins a l'any 2012 no es va començar a poder utilitzar això, i el 2016, sobretot, amb l'AlphaGo, fins que hi van haver uns acceleradors, un tipus de hardware especial que permetia fer això i treure-li rendiment a aquestes idees que estaven ja escrites en algoritmes. És més, gràcies a molta computació, el mateix AlphaGo va tenir una successió, que és AlphaZero, que se li dona només les instruccions a la màquina i la màquina aprèn sola. La gràcia de tot això és que això ens ha dut a usar aquests algoritmes per propòsits molt interessants, que són per ciència. L'AlphaFold és com es pot doblegar una proteïna, utilitza aquests mateixos algoritmes, però per un propòsit, en aquest cas, de medicina personalitzada. El que explicaves de que aquests algoritmes no són nous em fa pensar que, anant encara més enrere, el que no és nou és el desig humà de crear vida artificial. Tens raó, sí. Tenim antecedents en Ramon Llull, per descomptat, al segle XIII, en la cultura, la sensibilitat sintoista al Japó. Tenim antecedents en la figura del golem en la cultura jueva, hebrea. Potser ens diu alguna cosa de la naturalesa humana.
perquè surt una vegada i una altra en escenaris molt diferents. Sempre amb aquesta doble naturalesa, que és una figura que ens sedueix, que ens fascina, que nosaltres activament treballem per crear-la, però que acte seguit, o a la vegada, ens aterroritza. S'ha parlat molt, i és una pregunta que ens han fet moltes vegades mentre preparàvem aquest projecte, de si la intel·ligència artificial substituirà els artistes. I treballant-hi, efectivament, no? Col·laborant amb l'Eduard Escofet, amb la Maria Arnal, veient el treball del Mario Klingemann, veient l'Anna Riedler, no? Veient Rob Del Naja, crec que tenim molts exemples que ens diuen que aquesta por no és real. El moment on realment es produeixen resultats creatius és quan l'humà i la màquina posen de relleu les seves diferències, troben un terreny comú per col·laborar i accepten el repte de que les tecnologies a vegades canvien els llenguatges. Aquí hi ha la part creativa. No? Prenem de nou l'exemple del cinema. No? Es crea una tecnologia i de cop els creadors s'adonen que el llenguatge del teatre ja no és vàlid. No? Es necessita crear el llenguatge del cinema. I el llenguatge del cinema arriba després de la tecnologia. Però sí que és cert que és un canvi molt ràpid i que està succeint de manera sobtada per molta gent. Estan encara treballant amb la seva obra, amb el seu mètode tradicional, i de cop i volta, pum, es veuen depassats una mica. I sí que és veritat que això s'ha de tenir en compte que per si mateixa aquestes eines no es poden qualificar de creatives en aquest sentit. Són generatives, no? El que se'n diu, generen coses, diguem-li, noves, però no deixa de ser una combinació del que han après i poc més. No van més enllà de la barreja dels conceptes que ja tenien. Aquestes màquines han estat entrenades, això, amb unes dades. I difícilment anirem a molt més perquè les dades ja s'han utilitzat quasi totes. Val la pena tenir això en compte. I moltes de les que s'estan generant a internet ara mateix de dades noves ja són generades per aquestes pròpies entitats generatives, que cal veure fins a quin punt reentrenar-se amb elles mateixes això és factible. Sembla que no massa. I les dades humanes generades pels humans s'estan esgotant. Diguem-ne, en realitat ja es va digitalitzar tot en el seu moment i això requereix temps, diguem-ne, generar noves dades d'aquestes dels humans. Veurem. Hi ha una altra preocupació de cara a això, no? El treball artístic, el treball cultural, que és més concreta però molt real, que és això, és a dir, la pèrdua de llocs de treball, no? Per exemple, els traductors, els dobladors, no? Persones que diuen, escolta'm, la intel·ligència artificial m'està traient la feina. I això és real. El que passa que en aquest aspecte, em sembla que és plantejat així, em sembla que ens estem oblidant un factor clau i que, de nou, en som corresponsables, que és, bé, la intel·ligència artificial treu la feina a un col·lectiu professional si el mercat laboral està desregulat i això és campi qui pugui. Clar. I això és una lluita, és a dir, aquest factor no s'ha d'oblidar. També m'agradaria donar una possible sortida positiva d'això, que és la idea de que la solució d'aquest atzucac, la solució d'aquesta gran mentida, ha de venir també de la mà de la tecnologia que ha produït la mentida. És a dir, que és una eina que l'hem d'utilitzar inclús per revertir els seus propis mals. Jo crec que les crisis de la contemporaneïtat són crisis en les que la tecnologia hi té un paper. La crisi climàtica ve donada perquè fem un ús de l'energia que és absolutament extractivista i curtplacista. I, per tant, quin ús fem de la tecnologia ha de ser una part rellevant de com afrontem aquesta crisi. És una eina molt, molt potent i és una eina que ens ha d'ajudar a solucionar alguns dels grans reptes que tenim la societat ara mateix. L'exemple és el canvi climàtic que s'ha esmentat. En el centre de recerca hi ha models matemàtics, m'expliquen els companys, que estan ajudant ja i ajudaran a prendre decisions de quins són els millors passos que hem de fer per poder minimitzar alguns dels grans problemes que ja tenim clar que arribaran. El que passa que com a eina potent que és, l'hem de regular d'alguna manera, perquè totes les coses importants estan regulades. Està regulada l'energia nuclear, està regulada els medicaments, està regulada l'aviació, la conducció de cotxes, tot allò que és important per als humans i que realment és una peça que està aquí i no podem renunciar, l'hem de regular.
i també, evidentment, aconseguir que tothom i cada un de nosaltres puguem entendre-ho més i puguem opinar per entre tots decidir cap on volem que vagi aquesta tecnologia.